troben en el foc. El 365 días del año. És un sentiment molt gran. Para mí es espectacular. Muy important per a tots els paterners y lo que representa la Cordà. Luchar para que se continúe. Bueno, la Cordà es la mare de tot això. Senties una gran satisfacció quan estaves allí. I la Cordà ha sigut el dia més gran de l'any. És com una culminació d'un acte d'amor. És la festa representativa de Paterna. De tindre la millor Cordà del món. Que és un referent en la vida cultural, en la vida festiva del nostre poble. La mejor Cordà que hay en el mundo. Yo pensé que es un sentiment. Cordà es nuestro referente paternero. Esa explosión de ganas de tener cohetes es el máximo exponente. És tot. És la festa de Paterna. És a diario, la Cordà mateix a diario. Un sentiment que tenim sempre quan arriben els últims diumenges d'agost. La Cordà és que és part de la nostra vida. La Cordà és que jo no sabria definir-la. Foc, calor, fum, més calor, dificultat per a respirar, un orgasmo.